Ara ve aquell temps on tothom diu que esteu 3 mesos de vacances. Però encara heu de tancar aquest curs fins la primera setmana de juliol i heu de preparar el curs següent abans del setembre. I a més, us han canviat assignatures, continguts o metodologies i ho heu de preparar. Això ningú ho viu, ningú ho explica. Però al setembre tothom voldrà que les classes estiguin preparades, oi? I si no ho heu fet abans, ho haureu de fer els caps de setmana. Però els caps de setmana no podreu perquè heu de corregir treballs i exàmens. Un altre curs que s'acaba. Com passa el temps? Tu et vas fent gran, però els alumnes sempre tenen la mateixa edat. Quan tu en tenies 8 o 10 més que ells, semblava que els entenies. Però ara que en tens 20 o 30, què? La cosa es va complicant. Tu has de donar les mateixes matèries, però en cervells diferents i per estrenar. Però tenen una cosa en comú amb tots els cervells anteriors. Pensen que no cal aprendre allò que tu els ensenyaràs. Fer de docent requereix de moltes capacitats, però saber els continguts és de les menys importants. Això no t'ho expliquen quan comences a donar classe, perquè et fitxen pel que saps i no per les teves capacitats d'explicar-ho als altres. Quan tens al davant una tropa d'alumnes, t'adones que et falta alguna cosa. Voleu fer el favor de callar? Que has de recórrer aquells aprenentatges primaris que et van ensenyar a casa. Saber escoltar, respecte, paciència, tolerància, assertivitat i moltes altres coses. Cada alumne és un món. Té les seves maneres d'entendre, té les seves capacitats i el seu entorn social i familiar. I tot això s'ajunta com una olla a pressió a dins d'una aula. Fins que no calleu, no continuo. Amb aquesta macedònia has d'aconseguir que adquireixin els continguts i les actituds que marca la llei educativa, normalment feta des d'un despatx, fa molts anys i amb poc marge de maniobra. De tota manera saps que amb el teu art pots fer que alguns alumnes s'inspirin per aprendre. És per aquests que lluites. I la resta va pasturant. Però per si fos poc, no només tens un grup. En tens 3, 5, 10, tots diferents. I dones 3 o 4 assignatures que no tenen a veure l'una amb l'altra. Imagineu que teniu un grup d'amic de 300 persones i heu d'organitzar, 6 sopars. Sopars diferents, amb menús diferents, amb gent celíaca, amb gent amb intoleràncies, amb gent vegana, amb gent que no té gana. Doncs això és fer de docent. Per poder sobreviure en un entorn així, o tens una mica de vocació o no aguantes. Ui, sí. A tu t'agradaven les matemàtiques o la llengua, però això va quedar aparcat al primer curs. Ara ets més un gestor de persones i cervells que un expert en la matèria. Cada curs intentes canviar coses per fer millor la teva feina, però els nous que arriben no ho saben. I per tant, no t'agraeixen els canvis. Els sembla normal que sigui així i fins i tot es queixen igual que els anteriors perquè volen que les coses siguin com eren abans i tu ja has vist que no funciona. La qüestió és que mai estiguis còmode i tinguis la sensació que no ho fas bé. De fet, ningú té res en contra teu, però tu penses que hi ha un complot mundial per tocar-te la pera. Però és que l'escola és víctima, com en altres àmbits, de la mala educació de la gent, que es pensa que ser client és ser dictador. A vegades penses que amb l'ajuda dels teus companys i companyes et sentiràs més acompanyat, però no sempre és així. Els companys. Els companys? Va! En aquesta batalla tothom intenta trobar un espai segur i si poden t'ajudaran, però si no, miren per ells. Per sort, no tothom ho viu així. Hi ha docents molt il·lusionats i molt apassionats per la seva feina. I malgrat les dificultats, creuen que podran canviar el món, o si més no, fer que la gent que puja el pugui canviar. Si ets un d'aquests, et felicito i tens tot el meu respecte. Gràcies. Ningú més que tu sap el sacrifici que estàs fent, a dins i a fora de l'escola. Hi ha gent que ho sabem, potser no t'ho diem, però t'agraïm molt la feina que fas. Sí. Us animo a que doneu les gràcies als professors i professores dels vostres fills, malgrat es puguin equivocar o tinguin un mal dia. Sí. Si a casa us poseu dels nervis amb els vostres fills i filles, imagineu tenir-ne 30 tancats tot un curs a dins d'una aula. No us ho recomano. Aprofiteu per descansar, que la batalla continua. I tingueu present una cosa, el curs que ve sereu un any més grans i ells no. Ànims, gràcies i bon estiu.